Son las 9 ya. Estoy a intentar otra vez. Mujer precavida. Vale, por nos. Estic molt tard ja. Vale, fet un cafè. Lo que una fa, Perquè estic fent tard. Fet ara abans, posarà més. Fico en context, ¿vale? Ara vaig, he quedat per a les 11:30, que és d'aquí un minut, o sigui, estic fent tard, a fer de pacient per al TFG d'una amiga meva. ¿Tienes prisa? No. ¿Quieres que te espere un rato? No, es que te tienes que esperar fuera. Ah, vale. En teoría hacemos esto a todos y cuando tengáis todos la lentilla, pues lo miramos con lentilla para que se aposente un poco. Vale. A ello, a la hora de nosaltres, però m'és igual. Ens ha tingut que ficar lentilles i tal, l'he tingut que ficar jo, i ara he hagut d'anar a ajudar a ficar. S'ha de buscar el paper d'emergència per a ficar més lentilles. Però molt bé, està guai. És més interessant que el de com a mínim. Bueno, es que tampoco se puede subir la silla. Tío, pero la esquina nunca se ve bien. A mí se me doblaba esta esquina. Todos aquí. Hola. Bueno, estoy preparando la bolsa. Es una clase. Lo deixo aquí. Vinc de dinar amb una amiga i ara ja he fet 4 hores de classe revisant pacients. O no sé, a veure què me toca fer. Joder, tío. Uy. Ay, qué bien. Ah, no sabía yo eso. Aquesta ficat de
DNP 64. Sempre jo, vale? Però vaig explicar com fer una onera. Això és la del vidret. L'hem calibrat, vale? L'hem ficat. Aviam, quin llibre és? El mateix? Sí. Hem fet 3 muntatges. Què tal me quedan? Us volia ensenyar tipo, com se monte, pas a pas i tal, explicant, però hi havia més gent aquí, llavors no he pogut. Què tal? Me encanta deixar el paraigües al cotxe. Maria, si l'agafes és per a fer-lo anar, sigui molt ràpid. I és aquí està. Ho vaig explicant perquè abans no he pogut. L'he liat molt a classe. Primer, la biselladora m'ho ha retallat més gran del que tocava. Però el pírolo aquell se m'ha desempegat, llavors no ho he pogut retocar. I res, intentant fer caure la muntura, tot i que l'he vist de mà i tot, no m'entrava. I la muntura s'ha encongit, s'ha doblegat així i ja no hi ha hagut solució. I m'he de canviar. I res, després a part, estava jo per allí caminant amb la bata i amb aquestes que, amb la bata, toco un dels miralls, el mirall al terra, pam, pam, pum, pim, pim, pum, pum, truco, mirall trencat. Això no portava molt mala sort, perquè l'he trencat, està super esquerdat. I no tenia valor de dir-li a la profe, però al final al marxar li he dit: escolta una cosa, que he trencat un mirall. Vull uns donetes o alguna cosa així. Estava pensant si parar al Bruc a picotejar. No me paguen, no és molt fit de la meva part. Arribats a aquest punt de la vida, les pintes me donen igual. Mira, aquesta se la vaig fer jo i tinc matxa. Bueno, m'he ficat de límit que avui sí o sí li envio els resultats a la tutora. Llavors, m'és igual l'hora que acaba, com si acabo a les 5 del matí, m'és igual. Però li envio avui. I punx. Es la 1:30. Y seguimos aquí. Con el puto asco.